Benvinguts a una nova edició de l'E-Enginy, el programa que us acosta al món de l'enginyeria i la tecnologia a casa vostra. Avui ens trobem a Vilanova i la Geltrú, concretament a l'edifici Neàpolis, per conèixer el grup de recerca CRACS i veure com seran de prop les Smart Cities del futur. Avui dediquem el nostre programa al Centre de Recerca d'Arquitectures Avançades, el CRACS, i el seu projecte de Smart City, que desenvolupa una forma diferent de control intel·ligent de les ciutats, on els propis dispositius es comuniquen entre si i prenen decisions. El projecte de Smart City no és un projecte finançat en el sentit que estem treballant en un projecte de Smart City finançat en alguna convocatòria, sinó que el projecte de Smart City és una cosa interna nostra, o és un concepte intern nostre, que el que fem és utilitzar el concepte de Smart City per validar les nostres activitats de recerca. En el que estem treballant és un projecte basat en el concepte de les Smart Cities, però no en l'enfoc habitual que és la Smart City des del punt de vista de dispositiu intel·ligent i res més, sinó és sobre aquests dispositius intel·ligents què capacitat de xarxa li donem. Per això, sobre aquests dispositius intel·ligents del que és en si la Smart City, s'ha muntat una segona capa, que és el que li diem foc, i li diem foc perquè està entre el cloud, que és el núvol, i el que és en si la capa de dispositiu. I amb aquest foc i amb aquest clau, nosaltres el que donem és una capacitat de decisió i d'intel·ligència a tots els dispositius que estan a la nostra Smart City. Tenim dos models de cotxe. Tenim uns cotxes que són més creats amb components amb diferents sensors i uns altres que són directament aprofitats, un cotxe de joguina al qual li hem ficat la nostra intel·ligència. O sigui, li hem ficat el nostre hardware, la Raspberry, per poder-li donar aquesta intel·ligència. O sigui, tenim aquests dos models de cotxes i una mica el que volem demostrar és això, no? Que nosaltres el que ens interessa del cotxe és aquesta intel·ligència, aquest hardware que ens dona intel·ligència al cotxe, no el cotxe en si que hi ha o no quins sensors, perquè al cap de la fi nosaltres ho tractem així. Amb els dispositius tenim diferents. El que tenim més, per exemple, ara mateix són Raspberries i també algun Arduino. Les Raspberries les utilitzem com a hardware genèric per poder fer aquests dispositius, poder-los implementar. Tenim des de cotxes implementats amb Raspberry, des de semàfors, estem fent diferents dispositius. Aquesta segona capa és aprofitar els dispositius que ja estan en una Smart City, tots aquells que tenen intel·ligència, és a dir, tots aquells que tenen capacitat de processament, tenen processadors, i el que estem dissenyant nosaltres és justament aquest software que li permetrà comportar-se com una xarxa de nodes, que actuen conjuntament per prendre decisions en la Smart City. Treballar independent quan no necessiti la capa cloud, quan no necessiti la capa superior, però treballar conjuntament per extendre el que és tota aquesta interconnexió de nodes, per extendre-la a tota la ciutat. Hem muntat un testbed que ens permet interconnectar aquestes tres capes i aplicarem un servei, per exemple, d'emergències, en el qual un edifici se li pren foc a l'edifici, en aquest cas s'activa el servei d'emergències, aquest servei d'emergències és el dispositiu que està connectat a foc i demana com solucionar aquesta emergència. El que és en si la xarxa, que té coneixement de tota la topologia i de tots els dispositius i serveis que hi ha en tota la Smart City, pren la decisió, busca una ambulància, busca un cotxe de bombers i busca quins són els semàfors que ha de posar en verd. En aquell moment dona la senyal d'activació i un cotxe de bombers va cap a l'incendi, una ambulància va cap a l'incendi i, evidentment, perquè ells passin un semàfor es posa en verd. Sergi, explica'ns una miqueta que ara aquí estem veient tot el hard, tot el que són els diferents cotxes, dispositius que veurem després. Què més tenim aquí?
Aquests són els dispositius que que utilitzarem per demostrar l'aplicació real del nostre projecte, que és els nivells de Fog to Cloud aplicats en una Smart City. Llavors, per fer això, el que nosaltres utilitzarem farem un servei, que és el servei d'emergències. I per implementar-ho, en la part de baix, en la part de dispositiu, com hem dit abans, tenim un inclinòmetre que està connectat amb l'hora amb un gateway. Després tenim un jammer detector. El jammer detector és per detectar si hi ha algun atac en les comunicacions, en la xarxa. Per què és important aquest jammer detector que tens aquí? Si nosaltres necessitem la comunicació en xarxa dels dispositius perquè ens donin l'avís i després, a més, tot el que és Fog to Cloud està connectat amb xarxa, si no tenim xarxa ens quedem sense res. Llavors, el jammer detector ens permet saber si s'està produint algun atac a la nostra xarxa. En cas afirmatiu, llavors hauríem de prendre mesures de canviar el tipus de xarxa o canviar el mecanisme que sigui necessari. Per això, quan es detecta que hi ha una pèrdua de connectivitat, es pregunta al jammer detector si hi ha algun jammer atacant la nostra xarxa. I a partir d'aquí reaccionar i fer el que calgui, canviar de xarxa o buscar una altra solució. Llavors hem de dissenyar els mecanismes de reacció perquè, clar, estem parlant d'una emergència, això s'ha de solucionar sí o sí. Llavors, després necessitem els dispositius. Què seran els nostres dispositius de ciutat? Seran cotxes intel·ligents. Llavors el que hem fet és, a partir d'un cotxe d'una joguina, que hem fet és muntar la intel·ligència. La intel·ligència consisteix en muntar una placa computadora, en aquest cas una Raspberry Pi, amb diferents sensors, per exemple, un sensor de proximitat, una càmera, i després, sobretot, ficar-li el nostre agent, el nostre software, en el qual, a partir d'aquell moment, aquest cotxe de joguina és un agent, és un node més dintre de la nostra xarxa de Smart City. Això és el que hem construït, després hem avançat cap a models de joguina més professionals que fan el mateix, des del punt de vista de la nostra infraestructura de xarxa, però des del punt de vista de dispositiu ja tenen mecanismes de servos, la càmera també té un servo, diguéssim que són més compactes. Però per nosaltres els dispositius són l'eina que necessitem per justificar i per demostrar que la nostra estructura Fog to Cloud és necessària i molt important en una Smart City. Perquè l'estructura Fog to Cloud, és a dir, el que tens dintre la gran base de dades, ho tens en un lloc concret o com funciona? L'estructura significa que jo tinc una xarxa i la xarxa està formada pel cotxe, per tots els cotxes que hi ha, per tots els semàforos, els edificis, i els edificis ja veurem que també són intel·ligents, tots tenen la seva placa, la seva intel·ligència. Després podem tenir servidors en els quals també pertanyin a aquesta xarxa i tot això és la nostra ciutat intel·ligent. La part més important és que nosaltres, a partir d'ara, normalment, quan es parla de Smart City, el dispositiu no deixa de ser més que un sensor, un actuador, envia i res. No. Nosaltres, els nostres dispositius, volem que no siguin sols sensors i actuadors, sinó que siguin parts de la xarxa, siguin intel·ligència. El que significa que si tu entres, que el teu mòbil, si tu entres a pertànyer a la Smart City, el teu mòbil serà un node més de la Smart City i el teu mòbil podrà prendre decisions, també com un node més, com un agent més de la nostra Smart City. Aquí veiem les 4 capes. La primera d'elles és el cloud. Després tenim 2 àrees. La nostra Smart City té dos àrees físiques, en les quals tenim una primera capa, que seran els líders, aquells que tenen la topologia i els recursos de la seva àrea. Després una capa 2, que és la capa dels agents, que són la intel·ligència, que és el que hem vist abans, el que eren les RASPIs, el que és la capa processadora de cada una de les capes. I per últim la capa que parlàvem de dispositiu, que nosaltres l'anomenem IoT, Internet of Things, que és on està l'ambulància, el cotxe de bombers, on està l'inclinòmetre, on està el sensor de temperatura, on està el jammer detector. El projecte té continuïtat, perquè de fet la idea aquesta del concepte de gestió és una idea novedosa i a més és una idea que té molt d'aplicabilitat, sigui en entorn de Smart City, sigui en entorn de salut, sigui en entorn de transport. Llavors, la idea és seguir amb això. De fet, estem ja pensant en propostes per continuar les que tenim per estendre-ho.
Welcome to the masquerade where everybody in the scene got a part. Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú. I tota la informació a cetip.cat. I fins aquí aquesta edició de l'Enginy, des de l'edifici Neàpolis de Vilanova i la Geltrú.